que no ha pogut venir avui, però que m'ha demanat si li puc llegir l'escrit que ha fet. Igual doncs, que la Vicenteta, jo també l'escric. I a més, com podeu veure, és d'un treball elaborat de fa molt de temps. I si em permeteu, ho llegiré tal com ho llegiria ell. Moralí a tothom. Marilón, Marilón Casals, hoy es un día medio triste, porque así, en un plis-plas, dijiste adiós y te fuiste. Tu hijo ha dicho hace un rato que tú volaste hacia el cielo, pero tu escoba fue siempre escoba de medio vuelo. Tú me dijiste a mí un día, mi querida Marilón, que creías firmemente en la reencarnación. Así es que ahora, Dara, yo tengo el credo profundo de que estás con otro cuerpo de un añito en este mundo. Una Marilón de un año, una Marilón que empuja y ojalá siga tu senda y también sea una bruja. Bé, i em toca... Gràcies. Gràcies. Palomino i Melió havien tingut un lío de joves, no sé si ho sabíeu. Ho explico ara perquè ara ja... De fet, Palomino està jubilat i Melió ja no hi és. Em toca la feina, no, de sí, guiar-vos a l'hora de la cançó. Recordeu que jo havia sigut cantant a la meva època també, quan era jove, quan tenia cabell. I aleshores, jo me l'he estat estudiant avui pel YouTube. És a dir, que la tinc una mica entrenada. Perquè també us he de dir que dèiem, i com acabem aquest homenatge? Sí? Com l'hem d'acabar? Doncs pues fent el friqui, diguem, després del Molino, després del el Soy Minero i la madre que lo trajo, no? I clar, què se'ns ocorria? El si jo tuviera una escoba. Molt adequat. Hem de dir que el Leslie el vam trucar i en principi ens va dir que sí, també per problemes de salut familiar. No, i pot ser... que en primer lloc, ho sento, Oriol, primer li vam dir el Leslie, que era l'original, del segon, però el que també dèiem amb l'Oriol és que, home, és molt trist que amb la de gent que hagi passat per aquí, que ha passat per aquí, et toqui tu sol. Jo m'ho menjo. Sí. Jo, sí, perquè d'ahir si vam pujar la resta de gent... A mi m'agradaria, sí, sentir-me convoiat, diguéssim, amb tota la gent que ha participat avui de l'homenatge i que si es fóssiu tan amables, no?, d'acompanyar-nos a l'escenari. Per tant, diguem, els companys del Rosari de l'Aurora, el Sebastià d'Arbó, diguem, tota aquella gent que heu pujat aquí a l'escenari, us demaneu que us solidaritzem amb l'Oriol. Moltes gràcies, un aplaudiment. No? Suposo que tenim la cançó pregravada, no? Tenim la cançó i una guitarra. Ah, exacte. Hi ha la guitarra, no? Teniu tots la lletra, i jo només demanaria una cosa. La gent que sàpiga afinar i anar a ritme que canti, i els altres que el facin veure. D'acord? Moveu la boca, com allò del Buenafuente, que no quadrava, diguéssim, la imatge amb el so, i així quedarà bé. Hi ha una característica amb la cançó. No diu, si jo tuviera una escoba... No. La una la fa la menja. I per tant diu, si jo tuviera una escoba, si jo tuviera una escoba... Sabeu que hi ha com una mena de contratemps? A veure si som fidels als sírex. Doncs quan vulguin, endavant. La posem, Oriol? Sí, sí. Sí. Adelante, músicos. Ahí está. Si yo tuviera una escoba, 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 cuántas cosas barrería. Primero, si yo tuviera una escoba, tornem-hi, la tornada. Si yo tuviera una escoba, se sent, se sent. Si yo tuviera una escoba, si yo tuviera una escoba, ¿cuántas cosas barrería? Primero, lo que haría yo primero, barrería yo el dinero de esa causa y el motivo hay de tanto desespero. Segundo, lo que haría yo segundo,
barrería bien profundo, todas cuantas cosas sucias que se ven bajo ojos mudos. Si yo tuviera la escoba, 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 cuántas cosas barrería. Y a un solo. Si yo tuviera la escoba, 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 cuántas cosas barrería, cuántas cosas barrería, cuántas cosas barrería. Sí. Doncs, amb nom segur de tots i de tots, moltes gràcies i que els ensenyats del que hem fet segueixi acompanyant-nos. Moltíssimes gràcies a tots. Som, si no encara ens emocionarem, vinga, bona nit a tothom. Wait for me. Whoa.